L'Andrea Ayala va estudiar Arts i Tècniques de la Moda a Barcelona i Anvers, on va viure 5 anys. Després va anar a treballar a Dublín amb John Rocha. Ara fa 2 anys es va instal·lar en aquest espai del Poblenou, un barri al qual està lligada de tota la vida. El negoci familiar de mons pares ha estat sempre aquí des de fa 25 anys que estan aquí. I bueno, doncs jo de petita me la coneixia molt, aquesta zona. És un barri que és com molt familiar. En els 7 anys que ha viscut a l'estranger, el Poblenou ha canviat molt, uns canvis que agraden a l'Andrea. El que sí que he vist és que hi ha molta gent que es dedica al món creatiu o estudis de disseny o arquitectura, que s'estan venint a muntar els seus negocis aquí. Tinc sentit que vindrà encara més gent i tot. Està pujant molt. Fa roba per a dona. Una de les facetes de la feina que més li agrada és la de la investigació i els teixits. Tinc un bagatge de teixits de fa molts anys, sobretot investigació a l'hora de fer les prendes, tipus, doncs buscar altres maneres de solucionar les prendes, intentar no fer unes faldilles bàsiques o uns pantalons bàsics, o sempre donar-li una volta, i sobretot el patronatge m'agrada molt. A l'octubre l'Andrea va començar un nou projecte, una botiga a París que comparteix amb els dissenyadors Josep Abril, Míriam Ponsa, Txell Mires i Cristina Corres. Ara s'estan plantejant obrir-ne una altra a Barcelona i el seu objectiu més immediat és tornar a desfilar al 080 Barcelona Fashion.